Sí, sí. Els fons de l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona fonamentalment estan estructurats en tres grans àmbits. Fons arxivístics o documentals, fons bibliogràfics i fons hemerogràfics. Tenim, en primer lloc, com a més destacat, el que és el fons pròpiament municipal, el generat per la, pel govern de la ciutat des de la seva creació a mitjans segle XIII fins al primer terç del segle XIX com, per exemple, la sèrie de pergamins municipals, les sèries relacionades amb el govern de la ciutat, com poden ser els llibres del Consell, els registres de deliberacions, els llibres d'acord, que recullen les decisions que pren el govern municipal al llarg de la seva història, documentació relacionada amb les activitats i competències municipals i, finalment, Dins de la documentació municipal és molt important la, tot aquells, tots aquells documents relacionats amb la fiscalitat i amb la hisenda municipal. I aquí destaca sobretot la documentació de la taula de canvi i que serà el, o està considerat el primer banc públic europeu. Cal destacar també altres fons fonamentals per a la història de la ciutat. Per exemple, tota la documentació de caràcter gremial. També té un, una importància fonamental eh, l'arxiu del veguer del corregidor. El veguer i el corregidor són eh, autoritats que depenen del, de la monarquia o del govern central amb competències fonamentalment de caràcter eh, judicial i, finalment, en aquest àmbit, destacar la documentació eh, de caràcter personal. Molt important també pel que fa als fons documentals totes les col·leccions que denominem de caràcter gràfic. La documentació d'una banda de caràcter cartogràfic, és, bàsicament mapes i plànols, i d'una altra banda documentació de tipus iconogràfic. I aquí destaca sobretot les col·leccions de cartells, les col·leccions de gravats i les col·leccions de eh, dibuixos. L'arxiu històric disposa de la que està considerada com la segona gran hemeroteca a nivell català, després de la de la Biblioteca de Catalunya. Eh, està formada per més de 13.000 eh, títols eh, diferents de publicacions periòdiques, de diaris i revistes, amb materials des del segle XVII fins a l'actualitat. Tenim ja el que són els primers diaris que s'editen a la ciutat de Barcelona eh, durant el segle XVIII, eh, amb el més emblemàtic que és el, el Diari de Barcelona, que es comença a publicar l'any 1792. Eh, hem de parlar també de les revistes, és a dir, publicacions periòdiques que, no tenen, que tenen una periodicitat no diària. Destacar una important col·lecció de premsa clandestina i de l'exili. L'Arxiu Històric també ha procurat, des de la seva, des dels seus inicis, constituir una biblioteca especialitzada en, fonamentalment en història de Barcelona perquè servís com a complement del que són els fons pròpiament arxivístics. Aquest, aquesta voluntat ha acabat constituint en aquests moments el que es pot considerar la, la millor i major biblioteca especialitzada en, en Barcelona.